I el consell de la setmana és... Com ens preparem per tornar a fer esport després de les vacances? Primer de tot, et recomanem que passis un control mèdic per garantir que comences amb una bona condició física. De fet, la revisió mèdica també et servirà per conèixer en quina situació estàs i si reuneixes les condicions mínimes per practicar l'activitat física amb totes les garanties. En segon lloc, revisa que el teu material esportiu sigui òptim i no estigui fet malbé. En cas d'estar-ho, renova'l o adapta'l. Cada esport o grup d'esports necessita el seu material específic i n'hi ha d'adaptat per a totes les característiques de cada esportista. En tercer lloc, procura dormir i descansar bé. Un bon descans sempre ajuda el nostre cos a estar més despert i actiu. A més, preveu les lesions. 4. Quan comencis a entrenar, assegura't que els primers dies els exercicis siguin de baixa intensitat i de poca durada. Així podràs anar augmentant la teva intensitat de manera progressiva. A més, assegura't que el teu nivell està adaptat al nivell dels entrenaments. 5. No oblidis d'hidratar-te abans, durant i després de realitzar exercici físic o esport. Així dosificaràs la teva energia. 6. Després d'entrenar, recorda estirar bé tots els músculs per evitar possibles lesions. Finalment, i com a consell més important, gaudeix al màxim amb les teves companyes i companys d'equip.